la part d'anàlisi i viabilitat de la idea de... Factors claus de la persona emprenedora va ser el tema que es va tractar durant la presentació del Servei de Creació d'Empreses de l'Ajuntament. Carmina Heredero, tècnica de promoció econòmica municipal, va ser l'encarregada d'explicar quines són les competències que han de tenir els joves emprenedors. Les persones que van assistir majoritàriament eren estudiants d'informàtica del taller Ginebró. També van anar-hi emprenedors interessats en el viver d'empreses. Un cop acabada la presentació, era l'hora de començar la part pràctica. Buscar idees en petites coses era la intenció del mini taller dirigit per Jordi Colobran, de la Fundació IDOSCAT i el Silitab. As the printhead moves back and forth over the stainless steel powder bed, tot plegat, l'acte tenia la intenció d'explicar als joves estudiants el que vol dir ser emprenedor i incentivar-los dintre d'aquest món d'emprenedoria. Amb aquests dos actes, la Setmana Tecnològica ha finalitzat. El C7 ha estat el protagonista amb actes, presentacions, tallers, entre altres coses. Tinc una avaluació molt positiva. Vull dir, la primera jornada que vam fer a nivell educatiu, que eren professors que van vindre, com podien servir les eines tecnològiques, i va sortir molt bé. Vull dir, van sortir unes expectatives molt més positives del que ells es pensaven. Ahir a empreses també va sortir molt bé, es va explicar tot el que és a nivell productiu per una empresa, com pot, les seves eines que té, com les pot fer més productives. A la tarda van explicar una mica totes les xarxes, potser una mica més professional, i avui a nivell emprenedor. Per tant, crec que hem tocat les tres parts i que sortim molt positiu, estem molt contents. No? Com ha anat el tema i com la gent s'ha abocat amb aquestes jornades. Per tant, és un nivell satisfactori important. El Centre de Suport Empresarial i Tecnològic continuarà fent jornades, actes i cursos per allotjar i formar els joves emprenedors.